En aquesta edició només van participar 2 bandes, però el nivell va quedar molt igualat, tant que el jurat va necessitar més d'una hora per arribar a un veredicte que finalment va ser d'empat. Tant l'Associació Musical Eldense de Santa Cecília com la Banda Simfònica de Reus van repartir-se el títol i la dotació econòmica prevista. L'altra banda han sonat fantàstic, també, i que ens han quedat empats. Doncs bé, pot ser el millor resultat, el millor més just, no ho sé, però la veritat, nosaltres per la nostra part, més contents no podem estar. L'esperar un empat. No havia sentit l'altra banda i no sabia realment com podia anar. Nosaltres ho portàvem el millor preparat que havíem pogut i crec que s'ha fet molt bona feina. Abans d'això, cadascuna de les dues formacions van mostrar les seues dots. Primer, l'arribada del País Valencià i després la del Camp de Tarragona. L'octava edició del certamen de bandes de la Sénia s'ha vist perjudicada per les dificultats econòmiques de moltes formacions que no s'han pogut inscriure pel cost que suposa de desplaçaments i allotjaments. Però el municipi no va voler resignar-se a deixar de dur-lo a terme, ja que esdevé un dels esdeveniments culturals de més envergadura a la Sénia. Els amfitrions, l'agrupació musical senienca, van completar la jornada de dissabte, mentre que diumenge va ser el torn, fora de concurs, de l'Orquestra de Vents La Simfònica de Llevant, que aplega diversos músics professionals de la província de Castelló.